Com saps, la publicitat ha canviat. La comunicació ara mateix és molt més directa. Ja no calen grans pressupostos perquè el missatge arribi als teus clients. A Vínculo Visual hem desenvolupat un sistema en vídeo perquè el teu producte estigui present en tots els smartphones, les tabletes i els ordinadors, de manera eficaç i molt rentable. Truca'ns o clica sobre aquesta pantalla. Els resultats et sorprendran.